Aquí això et sona, tu, no? Em sona, em sona. Que ets de per allà. Jo l'he vist alguna vegada. Sí? Sí, l'he vist alguna vegada. Doncs va, que les pastores dels Prats de Rei. Benvinguts. Assumpció, Conxa, què tal? Com esteu? Hola, bé. Ja aneu ben vestides, eh? Sí, ja ho veus. Ben guapes. I també el Valentí. Valentí, sí. Que va vestit jo de vaig carrer. Jo vaig vestit no de carrer, sinó de la feina que faig al pessebre. Quina feina fa el Valentí? Jo i l'equip que formem part dels tècnics, doncs ens cuidem primer de tot de muntar tot aquests llums, fils, focus, altaveus, tot el tema aquest, i després l'hora de fer el pessebre, doncs mira, coordinar-ho una mica. Un pessebre vivent dels Prats de Rei que arribarà quin dia, Laia? El dia 17. El dia 17 és la primera representació. Comença abans d'hora. Anem a veure, companyes, aviam si podem, imatges amb pantalla sencera d'aquest pessebre vivent dels Prats de Rei, aviam si les podem preparar, perquè és un pessebre vivent espectacular, no?, en el qual Valentí fa 52 anys que el fan de manera ininterrompuda, no? Sí, com el van crear? Perquè el Valentí és des dels inicis. Com va anar això? A l'inici, el primer any, doncs, podríem dir, que va ser l'any 72, doncs un grup de joves, que en aquell moment érem joves del poble, doncs es va decidir doncs, adornar una mica el poble. I per adornar-lo es va muntar un quadre a les voltes que hi ha de la plaça Porxada de Prats, un quadre del naixement, només un quadre del naixement. I després es va muntar un arbre molt gran allí a la plaça. I a partir d'aquí, doncs, el segon any també només va fer un quadre, i a partir d'aquí va anar creixent, i bueno, fins aquí. Ha anat creixent fins a arribar a aquestes 52 edicions i que mobilitzeu a moltíssima gent per aquests dies. Sí, és clar, entre actors, figurants i tot l'equip que hi ha darrere perquè funcioni, doncs estem a sobre el centenar, sí. Veiem a les pastores molt ben vestides, Valentí, a les mans estris que són habituals d'aquests dies del pessebre, perquè la part tècnica porta molta feina, també. Sí, esclar, porta molta feina, perquè doncs, esclar, es representen quatre escenaris diferents. Cada escenari, doncs, esclar, té de tenir la seva il·luminació, el seu so, i evidentment, doncs, porta feina molta. Sergi, ens parla d'escenaris perquè el pessebre vivent dels Prats de Rei és un pessebre molt especial perquè hi ha escenes parlades. Això no passa, no, en tots els pessebres? No. Us heu d'aprendre un text? Sí, sí. No gaire llarg, però ens hem d'aprendre un text. Sí, sí. Quin paper fa la Conxa i l'Assumpció? Bueno, nosaltres compartim un paper. Ah! Sí, des de fa uns anys compartim un paper. Això és com els grans musicals, eh? Una és la cover. Quan hi és ella, ho faig jo. Ah. Ella és la principal, jo sóc la substituta. Sí, jo faig l'Elisabet, que era la cosina de la Mare de Déu, en el quadre de la Visitació, que és quan la Mare de Déu visita la seva cosina, que també està esperant un fill. És la mare de Sant Joan, diguéssim, perquè ens entenguem. I bueno, hi ha l'escena aquesta de la Visitació que li fa la Mare de Déu a la seva cosina Elisabet. Mm-hmm. Un text curtet, però que està bé, és maco, molt intens. Jo veig moltíssima gent fent aquest pessebre. No sou tants al poble? Sí, no? Sí, sí. Molts al poble. Sí. 550, sí. Sí. No? I quanta gent s'implica? Bueno, centenar. Un centenar. Home, Déu-n'hi-do. Sí, sí. No, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Quasi una sí, quarta sí. Part del poble, sí, sí, no? Sí, molta gent, sí. Què hi ha, grans i xics, o també ve gent d'altres pobles, de Sant Martí, de Calaf, o sou tots dels Prats? Bàsicament som de Prats. De Prats. Sí. Sí. Bàsicament pot ser algú, que a vegades ve algú de fora, però la majoria som de Prats. I com ho viviu, això, d'estar tot el poble vinculat uns dies tan especials? En el meu cas, puc dir que nosaltres, jo em ve de família, perquè vaig començar jo, però s'hi van implicar els meus pares. Jo també. S'hi va implicar el meu home, també, que ara, bueno, que ara no érem marit i muller, però ara ja fa molts anys que ho som. Està l'equip tècnic, també. Exacte, el seu marit. Exacte, l'equip tècnic. Després... Us va unir el pessebre? Mare? Us va unir el pessebre? Sí, us veu enamorar no, el pessebre? Ens va unir l'agrupació, ah. Que és la que organitza el pessebre. La de l'Alta Cigarra, no? Sí, l'agrupació cultural de Creativa de Cigarra. I llavors, després, els meus fills, també, des de petits, fent de nen Jesús, i agafant tots diversos papers, o sigui que nosaltres, tota la família. El nen Jesús és de veritat? El nen Jesús sí. Quasi sempre. Quasi no, alguna vegada no, però quasi sempre. Arrel d'aquest primer pessebre que es va fer quan érem joves, doncs va sortir el que és ara, es va crear l'agrupació cultural recreativa Cigarra, que a més de fer el pessebre, doncs porta durant tot l'any diferents activitats. Doncs fem activitats durant tot l'any.
Per tant, una mostra que el pessebre vivent és, forma part de la història viva de, dels Prats de Rei. Sí, dels últims 50 anys, per descomptat. Clar que sí. Em deien abans que la Conxa fa 40... El Valentí fa 52, pleno. La Conxa... 49. 49, Déu-n'hi-do, i l'Assumpció? Jo 47, 48. Déu-n'hi-do. Havia fet dos papers d'Elisabet, que ja ho he dit, i de dona del rei Herodes, sortia d'un quadre per anar a l'altre. Ah, quan som joves correm per tot el poble com si res, ara ja amunt ja en tinc prou, eh? Clar, digues. No, jo dic que ara faig aquest, però jo feia bàsicament de pastora, molts anys de pastora, de la cova dels pastors. I ara ja faig de poble i els dies que no hi ha l'Assumpció, d'Elisabet. I com és que el comenceu tan d'hora? No? Perquè és, sempre és habitual que comencen pel dia de Nadal, no? Per aquelles dates, però sempre aneu una setmana abans. Bueno. La tendència és, inclús doncs, comercialment, és adelantar les dates d'anar a comprar, d'encesa de llums i tot això. Nosaltres normalment començàvem el dia... Bé, havíem fet la nit de Nadal, després de Missa del Gall, però això ja fa molts anys que no. Però després el fèiem el primer dia, el dia de Sant Esteve, i després el fèiem el diumenge sobre de Reis. Però com que la tendència és adelantar-se, vull dir, llavors vam anar trobant que a l'últim dia hi venia menys gent, llavors vam decidir adelantar-lo. I molts pessebres han fet el mateix, perquè hi ha pessebres que ja el fan ara, aquesta setmana, doncs el dia 6 i dia 8 ja el fan. Mm-hmm. Per tant, per començar a viure les festes de Nadal ja des de ben aviat i portar una mica aquest esperit de Nadal a tots els veïns. Sí, i tant, és així. Clar, i tocarà també, suposo, dates assenyalades, treballar dins el pessebre. No? Bueno, quins dies ja funció? Això ja ho controlem una mica per tampoc doncs no cansar... No hipotecar la gent. Exacte. Sí. Sí. Quins dies hi ha a pessebre a banda d'aquest 17 que comenceu? El 26. El dia 26. El dia 1, Sant Esteve. El dia 6 i el dia 7. No? Per tant, els canelons els heu de menjar ràpid. Sí. Sí, una miqueta més ràpid. Esteve, sí. Però llavors no ho fem la vigília de cap d'any, perquè llavors és un dia, clar, tothom... no sé, va fer sopars i coses, i tampoc no ho fem el dia 5, la vigília de Reis, perquè esclar, és el dia dels Reis, que llavors organitzem la cabalgata. I d'on ve la gent als Prats de Rei a veure el pessebre? D'on teniu controlat que us venen a veure? Bueno, a veure, la majoria de la comarca, doncs, molta gent d'Igualada, gent de Manresa també, i després venen gent de tot arreu, en venen de Lleida, en venen de Barcelona, en venen de... O sigui, amb el tema de les entrades, de venda d'entrades per internet, es veu molt bé perquè es controla. Ara les que es venen a taquilla, llavors no ho saps. Però bé, és això, eh? Vull dir, la majoria de la comarca, de l'Anoia i després Manresa, i després de tot arreu, també. Malalta Segarra, esteu en un punt una mica estratègic, eh? A cavall entre tres comarques, no? Estem molt a prop de Manresa i molt a prop d'Igualada. Sí. I com ho viviu quan ve la gent? Us podeu parar amb ells o us deixen fer les escenes, vosaltres xerreu, no? Sí. Feu la funció... Sí. No intervenim, no. Vull dir... Amb la gent? No, la gent passa o està parada, sí. Perquè tenim també escenes que està la gent amb unes estàtiques. Grades estàtiques, bastanta estona, i ja està. I nosaltres fem el nostre paper i la gent no intervenim. És un pessebre, hem dit que era un pessebre especial, amb aquests diàlegs, però també el fa especial la música que té el pessebre vivent. Sí. La música, doncs, tenim una música pròpia, creada expressament pel pessebre de Prats. La va crear mossèn Valentí Miseracs, que és fill de Sant Martí de Ses Gaioles i fill adoptiu de Prats. I, doncs, bueno, com que l'ànima del pessebre és el Jaume Casamitjana, és aquell que doncs, sempre ha portat tota la direcció del pessebre, i són molt amics. I llavors, bueno, mira, el créixer el pessebre, el fer més quadres, doncs bueno, se li va proposar a veure si podia fer una música pel pessebre. Però fer una música no doncs podríem dir senzilla, que diguéssim, pel pessebre, doncs que fos del nostre pessebre, però senzilla. Però llavors mossèn Valentí va decidir fer aquest l'oratori aquest del pessebre vivent dels Prats de Rei, que és una obra doncs, ja important. Molt maca. Que nosaltres, evidentment, no la podem passar tota, perquè és molt més llarga encara,
i la tenim d'adaptar als nostres quadres, però bueno, amb tota la música seva, això sí. Doncs Sergi, quan vagis als Prats de Rei, a part de gaudir del pessebre, escolta, anirem, la música que sentiràs. I anirem, perquè jo no hi he anat, la Laia sí, jo sí. Però jo no. Pues, per tant, aquest hivern, de veure. Doncs sí, aquest hivern vindrem, ens hem d'abrigar. Jo el constipat ja l'he agafat aquest any. Sí. Depèn, eh? Perquè anys enrere feia molt més fred sí. I últimament, aquests últims hiverns, no. Heu d'anar amb tèrmica vosaltres amb aquests vestits bueno, a sota o què us abrigueu? Portem roba a sota, però al començament molta roba d'abric, però ara no és el que diem, ara no tant. De totes maneres, el visitant sempre pateix més fred que nosaltres, sí. Però nosaltres ens movem molt i el visitant està quiet. El visitant està quiet, sí. És per tant, recomanació, pels que vagin als Prats de Rei, més obligats. Els peus. Has de anar preparat, per si doncs, molt bones festes, que vagi molt bé el pessebre dels Prats, que comença el dia 17 i després durant les festes de Nadal.